El ciclista rus Gleb Syriza de l'equip del Club Ciclista Catalunya-Barcelona ha monopolitzat les dues proves organitzades per la Unió Ciclista Sabadell aquest cap de setmana. Dissabte va endur-se el 51è trofeu Joan Escolà, marcat per les condicions meteorològiques. De fet, els corredors van haver de lidiar amb la pluja, el vent i el fred des de primera hora. Syriza va superar Álvaro Marzà en l'esprint final, amb arribada a la plaça de la Creu Alta. Diumenge la jornada va estar marcada per una caiguda que va aturar el 92è campionat de Sabadell durant gairebé dues hores. Un cop represa, el rus va tornar a imposar-se en la cursa, en aquest cas celebrant la victòria en solitari a l'arribada.